Aquí tenim el Julián. Sí, ¿vale? Cuando tú quieras, ahí estoy. Mira, Miquel. Aquí tenim el Julián, que és un perruquer molt prestigiós i que el tenim a Can Aurell o molt a prop, no? Sou Can Aurell? Això és Can Aurell, sí. Això és Can Aurell. Aquí intentant arreglar el cabell d'una clienta coneguda i amiga. Tu, Julián, encara tens algun càrrec en el sector de perruquers? Sí, bueno, porto la presidència del GEPIC, del Gremi Professional de l'Imatge de Catalunya. Molt bé. Fa molts anys que t'hi dediques. Fa molts anys que t'hi dediques. Molts. Quants són molts? Tota la vida. Tota la vida. Tota la vida. Però ets molt jove. Entre cabells. Pràcticament entre cabells. Sí, clar. Sí. Però bueno, és que des de petit ja havia perruqueria a casa, o sigui que tota la vida pràcticament des de petit ja ajudava a casa, o sigui que bueno, he viscut entre cabells tota la vida. Sí, veu? El meu pare. Sí, el meu pare. El meu pare, sí. Vaig començar ja, bueno, començar per aquí una mica i bueno, d'aquí ja vaig despegar una mica el meu rotllo i la meva història. Treballes moltes hores, Julián? Treballes moltes hores, em sembla. Sí, doncs mira, treballo normalment no pareu, 7 no? dies a la setmana, treballo aquí 5 dies a la setmana i després treballo fora també, en plan formatius, o sigui que bueno que... Per una gran empresa, penso que estàs treballant per una gran empresa. Sí, diferents empreses, sí. Normalment treballo para diferents empreses y bueno, para el sector moda, para el sector teatre, para cine, para bueno, una mica pasarelas de moda, bueno, todo lo que es una mica de peluquería, todo lo que es de cabello. Una miqueta. Bueno, ya está. Y eso también es una... una